Agents de la Policia Nacional han entrat aquest dilluns al matí a l'oficina de viatges alemany de la plaça Major de Vic, fent-ne sortir els treballadors per mirar-se els ordinadors. A primera hora, alguns mitjans de comunicació han apuntat que se cercava informació sobre viatges vinculats amb entitats sobiranistes com l'ANC, Òmnium o l'AMI. El director de viatges alemany, però, Xavier Alemany, ha negat a l'equip de Canal Taronja desplaçat a l'oficina que la policia busqués informació sobre aquestes organitzacions. L'alcaldessa de Vic ha parlat de l'entrada d'agents de la Policia Nacional d'aquest dilluns a l'oficina de viatges alemany. És una agència que té una gran trajectòria a la ciutat, fa molts anys que treballa i senzillament fa aquesta feina de portar gent de viatge, i sí que sabíem la seva vinculació en el que li encarregaven aquests viatges les entitats sobiranistes. És l'única cosa pel que ens sembla que hagi pogut entrar avui la Policia Nacional a fer escorcolls, si no, no entenem cap altra qüestió, i llavors tampoc entenem per què tots aquells que tenen contacte amb les entitats sobiranistes són d'alguna manera perseguits i escorcollats d'aquesta manera. L'alcaldessa també ha denunciat la pressió, el control i la pressió que exerceix l'Estat i el món judicial contra el sobiranisme. L'Estat, en el fons, no està escoltant el que li està dient el poble de Catalunya, que les coses no se solucionen amb aquesta repressió, sinó que el que hem de fer és fer política, seure's en una taula, parlar i començar a entendre que aquest tema no desapareixerà per molt que ens vulguin perseguir, repressió, tancar i maltractar. Catalunya voldrà tard o d'hora aconseguir que algú s'assegui a la taula i aconseguir solucionar aquest tema per via democràtica i política. La Policia Nacional també ha escorcollat aquest dilluns la seu de l'Associació Catalana de Municipis a Barcelona. Els agents busquen indicis de presumpta malversació per part de l'ens municipalista entre els anys 2011 i 2018, quan l'actual conseller d'Interior, Miquel Buch, n'ostentava la presidència. Precisament una de les qüestions que s'investiga és si l'ACM va pagar amb diners públics viatges d'electes a Brussel·les, on en el mes de novembre del 2017 s'havien convocat manifestacions en suport als presos polítics i als exiliats. Fet que podria vincular l'entrada d'agents de la Policia Nacional a viatges alemany amb l'escorcoll per part del mateix cos a la seu de l'ACM.